Aquesta nit, a Cinema a la Sala d'Estar, la prestigiosa directora de cinema, Sofia Cuixet, ens presenta el seu últim treball cinematogràfic, Els Set Pecats Capitals. Yo pienso que puedo ser rico, puedo ser guapo, puedo ser un gran jugador. Las personas tienen envidia de mí. L'afició dels castellers de Vilafranca està desplegant aquesta bandera i el Josep ens explicarà. Josep, explica'ns sí. Aquesta bandera. No, més que res és el domàs a la colla. Quan mereix? Aproximadament uns 150 metres quadrats. Pam, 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 ai, quan engego la moto, quin orgasme sideral. Cachondos, volviéndonos locos, teniendo cachorros, clavarnos los ojos, comérnoslo todo. Bona nit. Benvinguts una setmana més a Cinema a la Sala d'Estar. Aquesta nit ens acompanya la prestigiosa directora, Sofia Cuixet, que ens parlarà sobre el treball que acabem de veure fa uns instants. Bona nit, senyora Cuixet. Bona nit. Què tal? Com està? Bé? Sí, molt bé. Està contenta de tornar a ser al programa? Doncs sí, molt contenta de presentar un projecte nou i tornar a venir aquí. També té molta importància el títol, no? Els Set Pecats Capitals. Doncs sí, fa temps que vam tenir aquesta idea i a veure, l'estàvem treballant i la volíem fer, però ens faltava trobar la manera de lligar-ho tot, de fer una història, trobar un fil conductor. Realment ha sigut el més difícil i finalment trobar un títol que ho identifiqués ben bé, que ho lligués tot. I creus que aquesta és la producció definitiva? Bé, definitiva... A veure, no ho sé, jo crec que sí que és el millor que he fet fins ara. Però realment, dir que és la definitiva, dir que no hi haurà res millor, doncs home, no ens volem posar aquests límits, no? Espero poder seguir millorant. Però per ara jo crec que sí, és el millor que he fet. Doncs molt bé, moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres avui. I amb tots vosaltres, ens veiem la setmana que ve a Cinema a la Sala d'Estar.